Muchas gracias, señor presidente. Los presupuestos que debatimos hoy son muy importantes en el sentido de que la Conselleria de Economía Sostenible, Sectores Productivos, Comercio y Trabajo es la que dona suport als autònoms, microempreses, pymes y a la reindustrialización de nuestros sectores tradicionales, así como para el impulso del sector y actividades emergentes. Tenemos claro que este presupuesto reforza el Pacte del Botànic, reforça les línies del Pacte del Botànic, tenint en compte que l'objectiu principal és el de rescatar persones en àrees com la sanitat, la educació, el benestar, l'accés a la vivenda, etc. Després, reforçar l'ocupació i reforçar els sectors productius per a que generen ocupació i per a revitalitzar l'economia del nostre país, entenem que, i que aquest reforç se faça des d'un punt de vista social i sostenible, entenem que se té que traduir en una proposta de pressupostos que entenem que la que ens porta vostè avui ho reforça. En aquest sentit, el reforç del 42% d'augment en la política industrial és un clar exemple, el reforç també de totes les polítiques en tendència a l'augment OES. Per tant, entenem que la creació d'ocupació de qualitat i l'aposta per la indústria, el creixement sostenible i la internalització, així com l'ús de l'eficiència energètica i les energies renovables, està reflectit. I encara que tenim un pressupost limitat pel despilfarro dels últims governs i per l'infrafinançament que patim, que augmenta un 9% i sobretot que creixca un 30% respecte del pes que té dintre de tot el pressupost, entenem que el govern del Botànic i el Consell, en este cas, sí que té clar que el pressupost anterior era un pressupost que superava la inèrcia que teníem en períodes anteriors i el pressupost d'enguany comença ja a aplicar, diguem, aquestes prioritats i aquests objectius. El model que venia reflectit en els pressupostos anteriors del Partit Popular estava basat en un model especulatiu i immobiliari i això clarament contrasta amb l'aposta per la reindustrialització que se fa des de la seva conselleria. Si fem un seguiment en els pressupostos que tenia la política industrial des de l'any 2012, per exemple, veiem que existeixen unes retallades clares al voltant d'un 30%, després altres, diguem, per suplir aquestes retallades se torna a suplir, però després se torna a retallar, amb la qual cosa se tenia una política industrial erràtica que per tal de reforçar el sector industrial, el que oferia, que és un poc, moltes voltes el que hem denunciat, oferia poques garanties de creixement i poques garanties també de seguretat a l'hora d'implementar aquestes polítiques. Passar d'un 12% a augmentar un 42%, com s'augmenta ara, i inclús també reforçar en 18 milions la línia de l'IBACE que està destinada a la millora dels parcs empresarials, entenem que és marcar una línia de política industrial clara que pot portar-nos a, diguem, assolir uns nivells del PIB del sector de la indústria semblants a altres comunitats com pot ser Euskadi, les quals estan ben lluny de la Comunitat Valenciana, però també pel fet que tenen una política industrial clara des de fa molts anys, cosa que durant l'època del Partit Popular en el País Valencià ha sigut inexistent. En aquest sentit, entenem també que la convivència entre l'Agència Valenciana de la Innovació i l'IBACE és factible, en el model basc conviuen, i de fet el que seria l'Agència Valenciana de la Innovació dissenya les polítiques d'innovació i en el que seria l'IBACE les executa, per tant entenem que són apostes complementàries i que se reforcen l'una a l'altra. Per parlar d'altres reforços que entenem i que volem destacar del seu pressupost, la part de l'economia social és una part molt important, que és una de les altres grans apostes d'aquesta conselleria en la rama de l'economia del bé comú i del reforç de sectors com el cooperativisme, que al nostre país tenen un gran potencial, i el fet d'augmentar un 15% les partides referides a aquests sectors garanteixen i fomenten l'ocupació
la ocupació i la inversió en un sector econòmic que tracta i que versa sobre els col·lectius que estan més castigats per l'atur i per aquelles persones que estan en risc d'exclusió, en certa manera indirectament també estem reforçant i estem rescatant persones a través de les polítiques de l'economia social. I dir també que la majoria de les esmenes que el Partit Popular va presentar en 2015 restaven diners d'aquests projectes, amb la qual cosa continuaven amb aquesta política de no treballar per a les persones i enfortir altres tipus de models que no generen riquesa a qui la tenen que generar, que al cap i a la fi són els valencians i a les valencianes. Augmentar un 13% en la Direcció General del Treball i del Benestar Laboral també és important i és una cosa que moltes voltes també passa desapercebuda, perquè estem parlant del treball que desenvolupa institucions com per exemple l'INSBASAT i això és important destacar-ho perquè la seva acció se tradueix en que la sinistralitat laboral no augmenti i evidentment que en 2016 n'hi ha que gent que a dia d'avui puga morir mentre està exercint el seu treball, doncs és també i sobretot conseqüència de polítiques d'austeritat i polítiques de retallada, és també un fet que hem de destacar que treballem per a la millora de la seguretat en el treball de tots els valencians i les valencianes. Hem de recordar que en 2015 van haver 39.020 accidents laborals al País Valencià, 49 d'ells mortals, i que per tant sí que és important que se treballen en este sector, donat que a dia d'avui no hauria de perdre la vida ningú mentre treballa. I en quant al que es parla de l'execució del pressupost del pressupost del 2017 i de l'execució del mateix, quan entrem en el debat de pressupostos moltes voltes oblidem que no tenim que tractar només d'aprovar les quantitats, les partides, les planificacions, etc. Els objectius i els números s'han de plasmar després en polítiques executables i que s'han d'executar bé. En aquest sentit, compartisc l'exposició que ha fet el nostre company del Partit Popular, però sí que li demanaria també que quan parli del nivell d'execució del pressupost ens aclarisca a què es refereix, perquè l'exercici passat va tancar amb un 76,7% del pressupost executat, que això ja era un 6% més que el 2014. I evidentment enguany ja estem en unes xifres superiors d'execució del pressupost de 2016. No és el mateix parlar d'efectivament els pagaments que de les obligacions de reconeixement de pagament, amb la qual cosa una cosa és pagar, que és quan se fa efectiu, i una altra cosa és reconèixer el pagament d'allò que se pague, perquè allò que se reconeix el pagament efectivament se paga i no se carrega a pressupostos posteriors i per tant s'executa i després no constitueix en aquest sentit, hem passat d'un govern que no complia les seues polítiques i no executava el seu pressupost. De fet, i no volem referir-se a èpoques anteriors, però no tenim més remei que referir-se a èpoques anteriors per a diferenciar allò que s'està fent ara d'allò que se feia des. No es va complir un sol punt de la política industrial en pressupostos que va desenvolupar i que va executar el Partit Popular. Tampoc se va dur ni una sola acció de les polítiques de formació que se van acordar en el PAVA-C2, per exemple. Se deixà sense executar també el 60% del programa pressupostat contra l'atur juvenil, amb unes xifres d'atur del 55,6%. Per tant, hem passat d'un govern que frenava el creixement a un govern que el desbloqueja i que l'accelera, malgrat patir també la lentitud administrativa amb la qual han hagut de tramitar-se les bases i les ordres d'ajudes a les que se feien referència. I remarque que el govern, aquest govern i aquest Consell desbloqueja perquè en 2016 hem vist com Parc Sagunt, per exemple, se desbloquejava i se reprenien les obres després de 10 anys parades. Hem vist també com en els fons europeus del Servoz 60 milions d'euros
en ajudes a la ocupación que estaban bloquechats des de 2012 se desbloquechaven y han pasado a día de hoy a gestionar un volumen de 317,6 millones. Cuando hemos visto también con Fira Valencia, después de décadas de gestión opaca y que ahora investiga la justicia, ha presentado un plan para el seu desbloqueig. Temes més concrets com la subestació de Castalla, que era una subestació elèctrica que la Fulla de Castalla exigia històricament, també s'ha desbloquejat. El Patsecova, pla que se va prometre durant anys i que per fi en aquest any s'ha tramitat i contempla una assignació actual de 67 milions d'euros per a revitalitzar el sector comercial, etc. Amb la qual cosa veiem que hem passat de, diguem, presupuestar pero no ejecutar, confía el Partido Popular, a después de años de políticas contra los intereses de los trabajadores, las empresas y las propias personas, ahora se apliquen programas que están funcionando y que tienen un impacto directo en la economía y en el bienestar de los valencianos y les valencianes. Sí que le demanaríem desde así que se trobe un poco una relación cuando se redacten las órdenes de ejecución y las bases entre lo que es el reforce de la actividad empresarial amb lo que es la creación de ocupación, porque sí que es verdad que a las empresas tienen las seues líneas de ayuda, el Servef tiene las seues líneas de ayuda, pero no se miren entre ellas de tal manera que podrían buscar una manera de fomentar la ocupación a través de esas ayudas también y de que se visquen como incentivo para el fomento de la ocupación. Y sí, también marcar, y voy a acabar la nueva intervención, fent referència a les xifres d'abast de les seues polítiques. Les polítiques d'ocupació, per exemple... Moltes gràcies, senyora García. Acabe. Vinga. En el programa de Valem Joves, en 2014 atengueren a 4.000 persones i en 2016 han atès a 24.000, amb la qual cosa hem multiplicat per 6 l'abast de l'acció del govern i podem sentir-se satisfets. Moltes gràcies. Senyor president, com en la intervenció anterior m'he excedit en el temps, ara en aquesta em reduiré. Es necesario hablar de estos presupuestos y es necesario también hablar de la necesidad también y li demanem al conseller el fet que estire los presupuestos del 2007 fins al día 31 porque tot aquest volum d'ajudes que existeixen en los presupuestos actuals son ajudes que van a anar a parar a unos usuarios que en cierta manera les utilizarán para el seu profit. No faça vostè ni faça la seva conselleria com ha fet el Ministeri, que en agost, que el senyor Montoro en agost ha tancat els pressupostos i ha deixat el 30% de les ajudes en matèria d'indústria per a poder executar-les, amb la qual cosa, per favor, no seguís que l'exemple de l'Estat en aquest moment de l'Estat en el tema de la tramitació dels pressupostos i l'execució dels pressupostos, perquè tenim un mal exemple a seguir que l'estalvi al final acaba perjudicant els usuaris d'aixes ajudes. D'altra banda, també, i un poc per aclarar les qüestions que s'han fet al respecte del camp del pla de reindustrialització del camp de Morvedre, sí que voldríem ressaltar que en la pròpia comarca, que és una comarca on el pes de la indústria, com vostè ha dit, és superior que en la província de València i superior que en la comunitat valenciana, sí que hem realitzat un pla de reindustrialització que un poc ha marcat els objectius dels incentius que són necessaris per a la nostra comarca en aquest cas. I dir també que el fet que se reindustrialitzi o se industrialitzi el camp de Morvedre no només és important per al camp de Morvedre, sinó que és important per al País Valencià. De la mateixa manera que sabem que la Ford és un referent en l'economia valenciana, n'hi ha indústries en la nostra comarca, com pot ser Arcelor, que és la quarta empresa que més factura del País Valencià, que té un volum d'ocupació importantíssim, que és necessari mantenir i reforçar. Amb la qual cosa entenem que tindre una política d'incentius per a aquells pols industrials per al país, com pot ser el camp de Morvedre, amb parcs com Parc Sagunt, que ha sigut un parc en el que s'han promès 30.000 llocs de treball i a dia d'avui no n'hi ha més que 3 empreses, més que és un sol públic que revertix en benefici de la pròpia Generalitat, entenem que és una aposta que és necessari mantenir i continuar en el temps. Dir-li també
que el reforç de l'economia social des del punt de vista de compromís ens pareix molt important, el foment de l'economia del bé comú, però no només l'economia del bé comú com a tal, sinó tindre una economia que tinga un referent o un substrat social i un substrat ambiental redunda en la qualitat de vida i redunda en una major accessibilitat a l'ocupació dels ciutadans i les ciutadanes i que, per tant, hem de reforçar models productius i fugir de models especulatius com els que hem viscut en el passat. Amb la qual cosa, demanar-li que apliqui este pressupost i que vagi eix quart del pacte del botànic que vagi reforçant-se any rere any en aquesta legislatura. Moltes gràcies.